Bona nit. L'Assemblea Territorial de l'Assemblea Nacional de Catalunya a Manresa organitza una ronda virtual de presentacions de les candidatures independentistes que es presentaran a les eleccions convocades pel proper 14 de febrer. En aquestes presentacions s'exposarà el programa polític que defensa cada candidatura en aquests comicis i alhora es confrontarà amb el decàleg d'acció institucional que ha elaborat l'ANC per aquesta contesa electoral. Finalment, les persones assistents a aquestes presentacions tindran l'oportunitat de fer preguntes a les diverses candidatures. Avui ens acompanyarà l'Aniol Vila en representació de la CUP. Amb aquestes presentacions, l'Assemblea té la intenció, d'una banda, de facilitar la difusió dels programes de les candidatures independentistes a les eleccions del 14 de febrer i mobilitzar el vot independentista. I de l'altra, exposar el decàleg polític que l'Assemblea va elaborar en el marc d'aquesta convocatòria electoral i veure quines coincidències i diferències hi ha amb els programes de les formacions polítiques que s'hi presenten. L'estructura de l'acte d'avui, que durarà aproximadament uns 90 minuts, i al voltant de les 9 del vespre acabarem, seguirà sent sempre la mateixa, però la recordem. Hi ha una breu presentació, en aquest cas meva, d'aquests 5 minuts, la presentació de la candidatura per part d'un o un màxim de 3 representants per cada una de les formacions convidades, de 25 minuts de durada, màxim. Unes preguntes sobre el decàleg de l'Assemblea, que sempre seran 3 i sempre seran les mateixes, que pot durar entre 10 i 15 minuts. I passarem ja a les preguntes dels assistents per omplir la resta de temps. Les 3 primeres preguntes es reserven a socis i sòcies de l'Assemblea. I després, la resta de preguntes fins a les 9 del vespre estan obertes a la resta d'assistents. Així doncs que, si us sembla, podem començar. Aniol, bon vespre. Moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres i amb tota la gent que s'ha apuntat a l'acte d'avui. I res, comencem a comptar aquests 25 minuts o els que necessitis. Si en 10 fas, doncs mira, ja ens anirà bé per fer d'acordió per la resta d'intervencions. Tu mateix, tens la paraula. Bé, bon vespre doncs, a totes i a tots des de Sant Padó, en aquest cas, que és d'on soc i des d'on exerceixo la militància de la CUP, entre altres moviments socials, i és des d'aquest punt de partida que esdevinc candidat per primera vegada a la vida en unes eleccions nacionals en el número 16 d'aquesta candidatura de la CUP. Guanyem. Per tant, aprofito ja per disculpar-me si cometo alguna errada en aquesta primera ocasió, com en totes que tenen lloc a la vida d'una o d'una. Nosaltres embarquem aquestes eleccions, primer, en un context doncs, que evidentment que les haurien de fer impossibles, és evident que són impossibles i que molta gent no podrà anar a votar i, per tant, no haurien de tenir lloc en el moment en el qual tenen i en aquestes circumstàncies tan desagradables, on una vegada més la sobirania catalana és trepitjada pels jutjats, pels òrgans jurisdiccionals de l'estat espanyol que reprimeix una vegada més els anhels, en aquest cas una simple suspensió d'una convocatòria d'eleccions que tenia la CUP, doncs, que tenia tot el sentit del món i per això va ser la primera força en dir-ho. Malgrat tot, ens trobem, per tant, en unes eleccions emmarcades en un context en el qual hi té lloc múltiples crisis. Podem parlar d'una crisi sanitària, una crisi econòmica i social. Són crisis evidents que s'assumen també a una crisi de caràcter democràtic que portem perllongant i que és pròpia del règim espanyol del 78 i, finalment, doncs una crisi ecològica mundial, d'acord, doncs, amb les altres dues primeres. Per tant, en primer lloc, si ens centrem a abordar d'alguna manera aquesta crisi sanitària que ens ocupa, que ens mata, hem de parlar en primer lloc doncs, de la perillositat que en els últims anys s'ha originat a través d'un model de salut i assistencial que s'ha caracteritzat,
on s'han fet retallades en sanitat, on aquesta sanitat s'ha privatitzat, trobem milers de llits buits de la sanitat privada, mentre els llits de la sanitat pública estaven plens a vessar, i on s'emmarca també un model de residències de gent gran basat pràcticament en la seva privatització, que tan mal ha fet no tan sols el Principat de Catalunya, sinó el resta dels països catalans i els altres pobles de l'estat espanyol. Des de la CUP, i com venim dient sempre des de la nostra existència, entenem que cal posar la vida al centre i la seva cura com no podia ser d'una altra manera, i que, per tant, el model sanitari que tenim no pot ser en cap cas un negoci amb què lucrar-se o amb què especular, sinó que ha de formar part de la pràctica política i institucional més important, basada posant la vida, per tant, al centre, gestionant la salut d'una forma directa a través d'un control públic d'aquesta gestió i, per tant, democràtic, que garanteixi la qualitat dels serveis en salut i també en les residències de gent gran. Un camp també que en la nostra àrea, la Catalunya Central, es veu afectat també quan ordres religiosos controlen el patronat de l'Hospital d'Altai, en aquest cas, on el dret a l'avortament, un dret conquerit gràcies al moviment de lluita feminista arreu del món, i que la nostra comarca i a les comarques veïnes que tenen l'Hospital d'Altai com a referència, malauradament, doncs no es pot garantir en la seva plenitud. Un dret que tampoc és garantit a Ponent o als Pirineus. Per tant, no som un cas únic a Catalunya. Des de la CUP, en aquest àmbit, apostem per una cosa tan bàsica com la creació d'una farmacèutica que sigui de naturalesa pública. Hem vist com les vacunes, que al final esdevenen la salvació i la superació d'aquesta pandèmia mundial, estan sent gestionades i creades a base de patents, on l'únic que fan és especular amb el negoci de la salut, de la vida, a través de pujar uns preus caríssims. Tenim exemples on expliquen sobradament aquesta qüestió, on quan han vist que es podien ficar 6 dosis en lloc on en principi ni anaven 5, han encarit el preu d'aquestes dosis per tal de lucrar-se, que és l'únic que pretenen aquestes grans multinacionals i empreses que controlen la vida de les persones ara mateix i avui en dia. El que és fals que el capitalisme, en aquest cas, pugui garantir la salut i la vida de les persones. I només nosaltres, a través d'eines públiques i 100% democràtiques, haguéssim pogut combatre, de fet, una pandèmia mundial en millors condicions. Aquesta crisi sanitària, evidentment, ha culminat, i no es podria entendre d'una altra manera, amb una crisi econòmica i social on, com sempre, els sectors més fràgils, els sectors més vulnerables, els sectors que ja amb prou feines tenien unes condicions de vida dignes, han sigut qui més cops han rebut, qui més han seguit sent esclafats per aquest sistema devorador que és el capitalisme. Com sempre, per tant, doncs les dones i aquells col·lectius més estigmatitzats han sigut els sectors que més perjudicats n'han sortit. És per això, doncs, que cal revertir aquesta situació. Des de la CUP apostem per incidir en aquest mercat, en incidir també en la gestió dels serveis essencials, no només en la sanitat, sinó també en el subministrament de serveis bàsics com la llum, l'aigua i el gas, amb pujades totalment injustificades i devoradores. Cal revertir aquest sistema i s'ha de fer, evidentment, des d'una lògica anticapitalista
i a favor de la vida i de la vida digna de totes les persones que habiten al nostre país amb permisos fruit de lleis racistes o sense aquests permisos. En aquest sentit, us deixo anar algunes de les propostes que tenim la CUP, de les quals una de les principals és la instauració d'una renda bàsica universal de 735 euros. Entenem que és imminent un pla de contenció per rescatar el teixit productiu, les pimes i els autònoms, que no hi hagi més pèrdues de llocs de treball ni persones a l'atur. Cal una ampliació del parc d'habitatge públic, cal que tots aquests pisos buits, que són de bancs, de grans tenidors i fons voltors, siguin ocupats per les persones que no tenen lloc on viure, i cal una regulació efectiva de lloguer que no superi el 30% del sou de les persones que els paguen. Cal, en aquest sentit, integrar de forma immediata el sistema de la sanitat privada a la xarxa pública mentre es duri aquesta situació d'emergència, i cal crear una banca pública que deixi d'aprofitar-se de l'apassiment de les persones que no tenen diners i que en demanen per viure. És una cosa tan senzilla com aquesta. A part d'un pla de reindustrialització i de transició ecològica que ens permeti una economia productiva i que generi llocs de treball. En aquest sentit, caldrà tenir un control, com deia, democràtic i públic de l'aigua, l'energia, el transport i les telecomunicacions. Anem ara a la crisi democràtica, la crisi en la qual es troba el Principat de Catalunya en aquest atzucac democràtic entorn al procés independentista que no ha culminat encara. Nosaltres, la lectura que fem d'aquest atzucac, entenem que hi ha dues causes. Una d'elles és la repressió. És evident que la repressió ha fet mal i seguirà fent mal i ens està limitant la nostra acció política, però per altra banda entenem que existeix una desorientació del moviment que després de l'octubre del 2017, sense un full de ruta clar, no ha tingut uns objectius a culminar. Per tant, entre repressió i desorientació estem on estem, que és en un pou ara mateix. Des de la CUP entenem que cal extreure aprenentatges de l'octubre del 2017, cal fer crítica i autocrítica al referèndum de l'1 d'octubre, però també les mobilitzacions i les vagues generals del 3 d'octubre i el 8 de novembre van ser exercicis de desobediència civil i institucional sense cap tipus de precedents al sud d'Europa i que, per tant, les hem de portar sempre amb nosaltres, tant en allò del qual ens en podem sentir orgullosos i orgulloses, però també d'allò que va impossibilitar, que va frustrar la culminació amb èxit d'aquest procés iniciat. Des de la CUP fem una lectura que es va tenir una confiança excessiva en una voluntat negociadora de l'Estat i d'una Unió Europea que mai va existir, que com sempre va interposar els interessos estatals i no pas la vigència i l'aplicació dels drets humans. Actualment, després d'aquesta manca de previsió i d'organització de la mobilització de tot el procés independentista, entenem que el que cal ara, el que és menester, és recuperar la iniciativa i reconstruir la unitat al voltant d'un referèndum d'autodeterminació. Aquesta és l'aposta de la CUP, basada en els aprenentatges, en aquesta frustració de la culminació d'aquest procés independentista, que en cap cas donem per mort, sinó que entenem que cal reactivar, que cal recuperar a través d'un nou cicle on es generi un nou escenari en el qual el poble català es pugui autodeterminar. L'1 d'octubre no el recordem només com a referèndum, tant de bo el poguéssim recordar com un referèndum, però és que històricament l'1 d'octubre va ser molt més que un referèndum. Va ser un exercici d'autodeterminació, de desobediència civil i institucional, com deia abans, sense cap tipus de precedents i que, per tant, en cap cas cal deixar enrere, s'ha de passar a cap pàgina i l'hem de portar sempre ben amunt. Tots els pobles,
i barris i ciutats que tenen els seus carrers i places noms de l'octubre demostren la importància capdalt en la nostra història i que serà unes dates per sempre. Però, malauradament, no es va arribar a l'objectiu que s'havia pretès. És per això que des de la CUP instem a tots els actors independentistes a readreçar aquest camí, a recuperar aquesta iniciativa i a tornar a aconseguir un nou embat amb l'estat espanyol, perquè entenem que el referèndum ningú ens el donarà, com venim dient sempre, i per això al final d'octubre es va acabar aplicant, i és totalment necessari que es torni a fer un nou referèndum que compti amb la complicitat d'actors internacionals i que en aquest cas sí, a través de la mobilització, a través dels aprenentatges que hem pogut extreure l'1 d'octubre, es pugui arribar a fer efectiu. Però en tot cas nosaltres no entendrem mai que l'estat espanyol sigui un interlocutor vàlid per negociar res a dia d'avui amb les circumstàncies que tenim, sinó que el que cal és, com venim dient sempre i com s'ha demostrat quan hem avançat, que és, com dic, l'1 d'octubre, una mobilització molt important. Sense mobilització, sense desobediència civil i massiva, no tindrem mai la república que anhelem. Sense la CUP és complicat, si ho diem així, que arribi aquest moment. Quan la CUP hi ha estat, quan la CUP ha tingut més força, quan la CUP tenia més diputades i més diputades al Parlament, és quan recordem la legislatura de l'1 d'octubre, és quan hem tingut més força al moviment independentista i és quan hem estat més a prop de conquerir la república que anhelem. No s'entendria segurament el procés independentista dels últims anys sense el paper determinant que ha tingut la CUP i l'esquerra independentista en arribar tant a la data de l'1 d'octubre com al seu desenvolupament. Un desenvolupament que malauradament no va acabar com havíem desitjat, i no pas tampoc, i també ho hem de dir, perquè nosaltres no hi fossin. I per això entenem que és molt important que la CUP recuperi aquella força que s'aconsegueix amb nombre de vots i, per tant, que es traslladi amb nombre de diputades i diputats per tal de fer pressió als dos partits independentistes que porten 3 anys disputant-se l'hegemonia del moviment i fent fracassar al final el procés, que està en hores baixes, entre altres coses, per aquestes disputes i rivalitats i competències absurdes entre aquests dos partits que fins ara han liderat el procés independentista sense obtenir grans victòries més enllà de l'1 d'octubre, quan realment hi havia una estratègia unitària i compartida, que és la que entenem que evidentment cal tornar a recuperar, perquè nosaltres sols no la farem, i és per això, doncs, que considerem totalment necessari tornar a compartir una estratègia independentista amb la resta d'actors independentistes del país i anant més enllà. Hem d'anar de la mà de la resta de lluites socials del país per fer encara més gran la gent que està a favor del dret a l'autodeterminació, que entenem que és el que uneix a tota la societat catalana, aquell 80% que explica sempre els vostres companys d'Òmnium Cultural, i és aquest el camí, i el camí ja el sabem una mica, el tenim ja ben traçat, és el camí de l'1 d'octubre i és el camí que hem de tornar a posar en marxa per aquesta vegada sí culminar el procés d'independència amb tots aquests aprenentatges apresos i per tal, doncs, de fer efectiva la república. Per últim, no sé com vaig de temps, ja dic que segurament no superaria els 25 minuts. Tu ho pots fer. Després, això ens serveix d'acordió, Tot és... Jo, qui vulgui intervenir, també ho he de dir que qualsevol intervenció en qualsevol moment per mi no hi ha cap problema, fins i tot potser m'ajudarà a explicar tot el que m'agradaria explicar, tot el que representa la candidatura que ara represento. Sí que m'agradaria fer un últim incís entorn a l'última crisi que esmentava, una crisi de caràcter ecològic, que,
que ocupa a totes les persones i, de fet, éssers vius del planeta que habitem i que, evidentment, doncs, s'ha de combatre sempre des de les energies verdes i sostenibles, entre altres coses, però sí que això és una de les àrees, de les matèries de les quals els governs poden gestionar, poden aplicar i, per tant, poden revertir aquesta situació de crisi i d'emergència climàtica. I per parlar ara del territori, la Generalitat de Catalunya ha impulsat un decret en el qual es facilita la implementació de camps fotovoltaics i d'altres tipus d'energia verda que en aquest cas estan creant un efecte contrari al nostre territori. Tenim 16 projectes que estan tirant endavant de milers de moltíssimes hectàrees i que tindran un impacte molt gran al nostre territori, a la nostra tradició agrícola, al nostre paisatge i, per tant, també de retruc a la nostra economia. I entenem que això no és la manera de revertir aquesta crisi climàtica, sinó que s'han de buscar altres mecanismes. En aquest context és complicat d'entendre, de fet, com ajuntaments liderats, governats pels mateixos partits que apliquen aquest decret, s'enfronten a l'aplicació d'aquest decret al nostre territori. I, per tant, serà molt interessant escoltar què diuen aquests partits en tant això, perquè els mateixos partits que la Generalitat de Catalunya promouen aquestes pràctiques totalment contràries a la pròpia estructura territorial que tenim, entenem doncs, que hi haurem de posar algun remei en aquesta incoherència que nosaltres trobem. Molt bé, Blai, moltes gràcies. Res, has consumit només 19 minuts, per tant, anem bé. Doncs aquests minuts no se serveixen de coixí per les intervencions de la gent que s'ha apuntat a l'acte d'avui i això et permetrà també, segurament, esplayar-te amb coses que t'hagin pogut quedar en el tinter. D'entrada, l'Assemblea et plantejarà 3 preguntes. Els anunciats són una miqueta llargs, això ja ho reconec, però mira, anem per la primera. El teu partit considera vigent la declaració d'independència del 27 d'octubre del 2017 votada en seu parlamentària? En cas que sí, que la consideri vigent, penseu que abans que s'acabi la legislatura que s'iniciarà a partir del 14 de febrer, el teu partit impulsarà de fer-la efectiva tot publicant-la al DOC, iniciant el procés de transitorietat contemplat en les lleis de transitorietat aprovades el 6 i 7 de setembre del 2017? I en cas de que la CUP no el consideri vigent, penseu que la declaració d'independència va ser una declaració simbòlica, una mostra de voluntat política, però que no té sentit de considerar-la vàlida? Bé, en primer lloc, manifestar que una correcta aplicació d'aquesta llei de transitorietat haguera estat la declaració al cap del termini que s'havia imposat aquesta pròpia llei i que, per tant, s'hagués aplicat, per exemple, el 3 d'octubre, que és quan teníem el poble al carrer disposat a defensar-la, malauradament, i no pas per culpa nostra, això no va ser així. Nosaltres entenem que els fets d'octubre, en general, tenen una validesa política innegable, de la qual, doncs, com he dit, hem d'extreure en diferents aprenentatges. El que, en tot cas, ha demostrat que l'ideari, la teoria política basada en aquesta independència que anava de la llei, anomenada de la llei a la llei, no ha tingut èxit, no ha tingut resultats i no ha funcionat a dia d'avui. Em sembla que a dia d'avui és totalment indiferent si es considera vigent o no vigent aquesta declaració i seria efectes pràctics segurament poc important, poc resultat. No tindria cap tipus de resultat una aplicació perquè no podria ser aplicada. Per tant, encara que es publiqués, l'aplicació entenem que no seria efectiva perquè no hi ha, entenem ara mateix, el que es necessita
a nivell conjuntural per poder ser aplicat i, per tant, necessitem, com deia abans, crear un nou embat, crear un nou referèndum a través de, si cal, la insurrecció democràtica, cal una nova estratègia compartida entre els actors independentistes que culmini amb un nou referèndum el 2025. Aquesta és la nostra aposta. Entenem que tant de bo s'hagués aplicat, tant de bo sigués vigent, però els que ho van fer, els que ho havien de fer no ho van fer. Per tant, en el moment actual en el qual ens trobem, basat en aquest atzucac democràtic que comentava abans, doncs entenc que el que entenem des de la CUP, guanyem que el que cal és construir una nova estratègia, un nou embat que culminin amb un nou referèndum i tornar-hi les vegades que calgui fins a aconseguir la independència. L'obediència a la sobirania i a les decisions que pren el Parlament hauria d'obligar a tots els diputats i diputades que hi han votat a favor? En cas que hi estigueu d'acord, creieu que els diputats i diputades, començant pel president del Parlament, haurien d'assumir les decisions del Parlament com a pròpies i tirar-les endavant encara que aquestes decisions entrin en conflicte amb lleis d'altres sobiranies? Sí, evidentment, des de la CUP estem sempre a favor d'aquesta desobediència institucional que vagi més enllà, de fet, de la pròpia institució i que desbordi els marcs legals de l'estat espanyol i també de la Unió Europea. És d'aquesta manera que aconseguirem guanyar terreny, que aconseguirem guanyar sobiranies i, en última instància, guanyar aquesta república que, precisament, el que ens ha de permetre és garantir legalment totes aquestes sobiranies amb tots els ets i uts. El govern de Catalunya, i especialment un govern autonòmic format per independentistes, hauria de gestionar especialment bé el bé públic i les polítiques públiques. Temes com la justícia social, garantir la igualtat d'oportunitats i no deixar ningú enrere, haurien de formar gran part de les agendes dels governants. A les eleccions del 21D, alguns dels partits que avui són el govern van prometre recuperar les lleis socials aprovades pel Parlament i suspeses pel Tribunal Constitucional espanyol. Malauradament, però, no ha estat així. Així doncs, quina garantia tenen els ciutadans de Catalunya que l'independentisme és capaç de governar bé al mentrestant si s'accepten les suspensions d'unes lleis que garanteixen certa justícia social, però que, assumint-ne la suspensió, condemnen a gran part de la ciutadania del país a viure en situacions extremes? Bé, és evident que l'independentisme té un repte majúscul perquè no només el que ha de fer durant aquesta legislatura és traçar aquest nou full de ruta perquè culmini amb un referèndum i amb una victòria i una conquesta, per tant, de la República, sinó que, evidentment, doncs, mentrestant, aquest mentrestant que és l'ara i que és les dràstiques conseqüències de la crisi sanitària, social i econòmica que vivim. El govern de la Generalitat de Catalunya ha d'estar al costat de les lluites socials d'aquest país. L'independentisme ha d'estar al costat de les lluites socials per tal de teixir el màxim d'aliances possibles perquè aconseguim desbordar les suspensions del Tribunal Constitucional, perquè és a través, com s'ha demostrat tantes i altres vegades, que és a través de la desobediència civil i també, en alguns casos, fins i tot institucional, que es conquereixen els drets democràtics, els drets socials, els drets civils que arreu del món i al llarg de la història s'han vist vulnerats. Per tant, serà a través del desbordament, a través de l'aplicació d'aquestes lleis suspeses, que en aquest cas sí que entenem que serà necessari que es posi de manifest la incongruència antidemocràtica i moltes vegades contrària als drets socials i civils que demostra ser l'estat espanyol un estat clarament doncs, demofòbic, d'arrel feixista i autoritària. Molt bé, aquí hem acabat les tres preguntes que anirem repetint al llarg d'aquests dies i, per tant, entraríem ja en l'apartat de la intervenció de la gent que s'ha apuntat a l'acte d'avui. Recordem que les tres primeres preguntes estan reservades
a socis i sòcies de l'entitat de l'Assemblea Nacional de Catalunya i que després ja estarà un torn obert de preguntes. Recordar que les preguntes per part del públic estaria bé que no superessin el minut de durada, però allò, per evitar mítings paral·lels, i que les respostes siguin també dins una franja no superior als 3 minuts. I tinc l'encàrrec de vetllar perquè les preguntes siguin correctes, les respostes també, i sobretot perquè les respostes no marxin de rumb, diguéssim, que siguin realment respostes d'allò que es pregunta. Ja ens entenem, eh? Ho intentarem. Res, doncs, no sé, el Josep anirà donant, Josep Jonol anirà donant les entrades a les diferents intervencions. Sí, molt bé. Us agrairia de que qui vulgui intervenir, si podeu fer-nos un missatge aquí pel xat, simplement dient que voleu agafar la paraula, que voleu fer una pregunta. També us agrairé que qui vulgui intervenir doncs, tingui la càmera connectada, d'acord? Pels que no estigueu avasats en el Zoom, per aquí a la part de baix o en algun lloc trobareu una petita icona que hi posa xatejar i punxant aquí podeu enviar un missatge que el veurem tots. Doncs mira, ja tenim una primera paraula demanada, que és pel Josep Eres. Endavant, Josep. Sí, jo penso que un dels pilars d'un país democràtic i un país que vulgui treballar pels ciutadans és el tema de la seguretat. Jo penso que la seguretat hauria de ser un servei públic. A Catalunya penso que hi ha més gent privada dedicada a la seguretat que no pas pública. I penso que en aquest moment el país està travessant un moment molt delicat des del punt de vista de la seguretat perquè hi ha una sèrie de conflictes socials derivats de la pròpia situació del país, tant des del punt de vista de la sanitat com del punt de vista econòmic, que fan que al carrer doncs, es visqui certes tensions amb el tema de seguretat. Però també hi ha un altre aspecte que em preocupa i és de que el cos de seguretat català, que és els Mossos d'Esquadra, em dona tota la impressió que no està sota el control polític de la Generalitat. És a dir, que van a la seva, per entendre'ns, no? Llavors, a mi m'agradaria que ens expliquessis una mica si la CUP en el seu programa contempla alguna acció des d'aquest punt de vista de la seguretat, sobretot pel que fa al que comentava ara, de control de les accions dels Mossos d'Esquadra, no cal dir amb els temes de repressió i tota la manca d'efectius que es veuen pels carrers per garantir la seguretat dels ciutadans. I també un altre aspecte més concret, que és el tema de l'ocupació, és a dir, penso que tothom té dret a una vivenda, tothom mereix una vivenda, s'haurien de potenciar les vivendes socials, s'hauria d'anar contra els fons voltors perquè cedissin les seves vivendes com a vivendes socials, però hi ha una mena d'ocupació que en diríem delinqüencial que em dona la impressió que ningú fa res per evitar-la. Què em podries dir sobre tot això? Bé, en primer lloc, en relació al tema de la seguretat, no ho he dit abans i, de fet, faig bé, diguem, de preguntar perquè m'hagués agradat doncs, explicar que una de les coses que venim explicant i denunciant la CUP al llarg de ja fa molts mesos és tota la repressió, evidentment, patida pel moviment independentista que protestava contra la sentència de l'1 d'octubre. Tenim fins a 3.000 persones represaliades i una setantena d'elles amb acusacions de la pròpia Generalitat de Catalunya, unes acusacions que entenem nosaltres que han de ser immediatament retirades i que no tenen cap tipus de sentit, mentre el president Torra deia empenyeu, per altra banda, els Mossos d'Esquadra colpejaven amb més força, fins i tot en alguns casos, doncs, que la pròpia Guàrdia Civil que ens robava les urnes. Des de la CUP, el que nosaltres entenem que és, que és,
que és el més necessari, imminent i urgent en relació a les forces d'ordre i seguretat d'aquest país, és una dissolució immediata de la Brimo i de l'Arro, perquè són els que a totes les mobilitzacions acaben creant els conflictes. En qualsevol manifestació, abans que aparegui la policia, en la seva dimensió més militaritzada, els conflictes no existeixen. Per tant, des de la CUP tenim clar que s'ha de treure el braç militar pràcticament que tenen els Mossos d'Esquadra, que han tret ulls a ciutadanes i ciutadans d'aquest país i que s'ha de reformular tot el cos policial i en concret en aquests braços més repressors contra el moviment independentista i contra qualsevol moviment social. Veiem desnonaments cada dia arreu del nostre país i en els barris i ciutats més humils, doncs, en especial, en els quals els cossos de seguretat, sense cap mirament, piquen i fan mal a la gent d'una forma desproporcionada. Ho portem veient des de fa molts anys, ho portem patint des de fa encara més anys i s'ha de posar aturador. Nosaltres entenem que sí, que la Generalitat té el control d'aquests cossos de seguretat i que hi ha de posar remei i que fins ara no ho ha fet i que, per tant, és totalment necessari que es faci. Això és el que entenc, doncs, que puc dir en relació a la pregunta sobre els Mossos d'Esquadra, sobre els cossos de seguretat. Entorn a l'ocupació, nosaltres entenem que l'habitatge és un dret i que la propietat privada ha d'estar sempre al servei dels drets socials de les persones i que, per tant, davant d'una col·lisió i confrontació entre el dret a la propietat i el dret a l'habitatge, per nosaltres sempre, sempre anirà per davant el dret a l'habitatge. L'ocupació és una pràctica que es va fent des de fa molts anys, entre altres coses, i pràcticament, doncs, per denunciar aquesta falta d'habitatge, en alguns casos, per denunciar la falta d'espais socials necessaris a tots els barris i ciutats quan els governs no han sabut posar això a disposició de les persones, a ningú, absolutament a ningú, que ocupa habitatges, que ocupa espais, li agrada practicar aquests actes perquè, evidentment, es posa en risc i perquè, evidentment, està fent actes il·legals i que no s'entendrien si no es fan per necessitat. I, per tant, la forma més lògica, més evident per revertir aquesta situació és que hi hagi habitatge per la gent que no en té. Aquesta és la principal manera de que no existeixin les ocupacions, perquè, insisteixo, a ningú li fa especial il·lusió ocupar amb el perill que suposa defectes legals propis. Fins i tot existeixen empreses impunes que sí que haurien de ser declarades il·legals, que es dediquen a desallotjar la gent per la força. I, per tant, entenem que l'única solució a això, que la problemàtica, si és que és realment una problemàtica que se'n planteja, és que es destini habitatge a tothom i que l'habitatge sigui un dret i que la República Catalana, el dret a l'habitatge, sigui aplicable a diferència del dret que reconeix la Constitució espanyola, que només ho fa com a principi social i orientador. Aquesta entenem que és la solució i la resposta a la pregunta que em planteja Josep. Molt bé. Molt bé. Tenim demanada la paraula de la Montserrat Vilarmau. Endavant, Montse. Hola, bona nit. Jo volia preguntar, això que dieu d'un referèndum el 2025, vull dir, jo d'entrada hi veig molt temps pel mig. I clar, hi ha un comentari que està al carrer que segur que molt compartiu, és que en general es troba molt lluny. Jo et volia preguntar, els objectius principals a assolir durant aquest període de temps, així a grans trets, i dir-te també que a mi em sembla una mica llarg perquè possiblement, siguin quines siguin les línies d'actuació que suposo que ens explicaràs ara, la meva percepció és que es tensarà molt l'ambient i llavors quan penses en 4 anys així anar pujant el nivell, això m'ho he imaginat jo,
potser una mica si expliques per on aniran el programa d'aquests 4 anys, potser ho veuré una mica més clar. Gràcies. Clar, a mi també em se'n fa molt llarg, també t'ho dic, i tant de bo el referèndum de l'octubre hagués culminat amb la República, que és el que totes i tots preteníem, i ara doncs no estiguéssim parlant d'això i ens estiguéssim ocupant al 100% doncs, per solucionar la crisi sanitària, que hagués existit igualment, i la social amb la que malauradament doncs, ha de conviure el nostre procés independentista i que no per això hem de... Perdó, hem de deixar de banda. Que alguns i algunes doncs, portem molts anys de la nostra vida, alguns des que tenim ús de raó, destinats doncs, a que el nostre país esdevingui lliure en una forma de república, el nostre país, els nostres països, els països catalans, que és el marc nacional de la CUP. I clar que voldríem que ja sigués o que sigués demà passat. Però entenem que davant aquesta frustració que ha tingut els 3 d'octubre, que han culminat amb una repressió molt forta, que ens han portat, com deia, en una situació d'atzucar, que és evident que el moviment independentista no està unit, els principals partits, cadascú diu la seva, que en tot allò que va ser el referèndum d'octubre, moltes coses van fer bé i, per tant, les hem d'aprendre, però també hi ha coses que no es van fer bé i que es va sobrevalorar la certa complicitat que entendríem que tindria l'Estat espanyol. Qui va dirigir aquest procés segurament no es pensava que acabaria empresonat o bé exiliat. I per tant, hem d'aprendre de tot això i hem de tornar-hi. I entenem que per tornar-hi requereix un temps de preparació, de refer aquesta unitat independentista que està trencada, que vessa per tots costats, refer la mobilització al carrer, que també no passa pel seu bon moment, per la pandèmia, però també, i ho hem d'admetre per la repressió, hem d'aprendre a conviure amb aquesta repressió i sempre teixir aquestes mostres de solidaritat antirepressives, però no basar només la nostra activitat política en la repressió, perquè si no aconseguirem l'objectiu principal i aconseguim d'altra banda que els nostres adversaris polítics que ens empresonen i ens envien a l'exili sí que aconsegueixin el seu objectiu, que és precisament aquest, desviar-nos del nostre. No sé si m'he explicat bé amb aquest joc de paraules, però en tot cas entenem que cal temps per refer aquesta estratègia compartida, traçar un nou camí que continuï el que hem vingut fent fins ara, però que no ho... Bueno, hem estat 3 anys amb un govern pretesament independentista que no ha fet res per aplicar aquesta declaració i, per tant, nosaltres no serem qui direm que sí que ho podem fer l'endemà, sinó que el que cal és teixir aquestes estratègies, com venia dient. Espero haver-te contestat, Montserrat. Molt bé. De moment no tenim cap més petició de paraula aquí al xat. Si algú té algun problema per accedir a través del xat, pot aixecar la mà. Si no, convidaria el Jaume, que ens va acompanyar ahir, que ens va dir que volia fer la mateixa pregunta als representants de totes les candidatures. Vinga, va. Si no, haurem de posar uns minuts musicals o alguna cosa, no sé. Farem un nodo. Hola, bona nit. Disculpeu-me, però torno a fer tard, més o menys com ahir, no? I la pregunta que jo em vaig comprometre a fer cada dia és la mateixa. És tot això que dieu que farem, com ho farem, el com ho farem, no? Ara estaves dient el fet de que ens haurem d'esperar de recosir, algú també diu això, recosir, reteixir i tal, per tal de a veure si amb aquesta legislatura podem fer alguna cosa. Si és així, es podria entendre, jo podria entendre, igual ho entenc malament, que la CUP renuncie a la unilateralitat i, per tant, quan esteu dient de que hem de fer un altre referèndum al 2025, passem pàgina del que vam fer a l'1 d'octubre. Gràcies.
Gràcies, Jaume. No, nosaltres no passem cap pàgina i en cap cas sortirà, em sembla, de cap boca, de cap copaire que renunciï a la unilateralitat. Nosaltres basem el nostre discurs i el nostre projecte nacional en la desobediència civil i, per tant, doncs, en aplicar unilateralment les nostres polítiques, entenent que són legítimes i que responen a finalitats democràtiques. És per això que l'Esquerra Independentista, des de la seva existència, ve amb aquests plantejaments i han sigut, de fet, els altres partits polítics que moltes vegades anaven, o que havien anat al Congrés a demanar permís per fer un referèndum i no ho aconseguien, tal com nosaltres ja pronosticàvem. Nosaltres entenem que amb l'estat espanyol no hi farem res, que mai acceptarà un referèndum com alguns i algunes intenten convèncer. Nosaltres no hi creiem, no hi hem cregut mai ni hi creurem. Hauríem de canviar moltíssimes coses a l'estat espanyol per creure que podrem arribar a un referèndum acordat. Nosaltres el que proposem és una altra vegada fer un nou referèndum i que per tant tenir un altre conflicte a posar damunt la taula i que posi l'Estat una altra vegada contra les cordes i que altra vegada quedi davant de la comunitat internacional en aquest ridícul democràtic espantós. Però en aquesta ocasió la diferència que hi ha d'haver respecte a l'1 d'octubre és que hem de tenir la capacitat, primer, de fer el treball previ, de parlar amb aquests actors de la comunitat internacional que ens han d'ajudar a garantir i a fer possible la instauració de la república que, com deia, anhelem. És impossible, i ho sabem, que els estats no són amics i amigues de ningú, sinó que l'únic que defensen són interessos i no tenen un especial interès en que nacions sense estat esdevinguin repúbliques independents. És per això que a través d'aquest conflicte, d'aquest nou embat que hem de tornar a crear a través de les institucions i a través del carrer, on la comunitat internacional imposi a l'estat espanyol la necessitat d'acordar un referèndum. Però un referèndum que no aconseguirem mai i que nosaltres tornem a pronosticar que no aconseguirem mai a través d'unes taules de diàleg condemnades al fracàs, tal i com hem anat veient. Aquesta seria la resposta, Jaume. No sé si ha quedat contestada. Però en cap cas renunciem a aplicar mesures unilaterals en favor de la independència ni dels drets socials, en contra de les lleis que pugui suspendre el Tribunal Constitucional que hipotèticament pugui aprovar el Parlament de Catalunya. Molt bé. De moment no tinc més paraules demanades. Si algú té ganes d'intervenir, que ho digui. Teniu l'oportunitat de dirigir-vos directament amb un candidat al Parlament. Aprofiteu l'ocasió. Vinga. Vinga, el Guillem diu que té ganes d'intervenir. Endavant, Guillem. Us voldria saludar a tots i em voldria presentar per qui no em conegui. Jo no sóc candidat de la CUP, però sí que sóc regidor d'una candidatura amiga de la CUP i sóc conseller comarcal de la CUP aquí al Bages. I simplement perquè crec que si no hi ha més preguntes potser ens podríem estendre una mica més en la qüestió que ara plantejava el Jaume i que l'Aniol responia molt bé, però com que ens demanàveu, no? I demanàveu com ho farem això, com ho farem, i la CUP ho ha explicat i ho continuarà explicant, però sí que dins del nostre programa polític d'aquestes eleccions ho expliquem i evidentment passa pel referèndum 2025, però aquest referèndum, com deia l'Aniol, no hi podem arribar sense haver-nos preparat. I preparar-nos per nosaltres passa també, entre altres coses, per exemple, perquè el Consell per la República es constitueixi en una eina realment útil per la consecució d'aquest referèndum. És veritat que la CUP, des del seu primer moment, hi hem fet crítiques al Consell per la República. Hem cregut que hauríem hagut de plantejar-lo de diferents maneres, però a la vegada també creiem que pot ser un bon espai per, bàsicament, fer dues coses. Primer de tot, per desenvolupar aquesta agenda internacional de la qual parlava l'Aniol,
i d'altra banda, per continuar reforçant aquestes estructures paral·leles necessàries per aquesta confrontació democràtica. Per tant, sí que apostem pel Consell per la República i en aquest cas creiem que s'hauria de reformular perquè fos dins d'aquesta estratègia compartida el Consell per la República fos una eina transversal i de la qual ens en nodríssim tot el moviment independentista. I també nosaltres plantegem un gran acord nacional per l'autodeterminació dels països catalans amb diferents fronts, però en el qual creiem que cal que no només els partits polítics, sinó doncs, els agents polítics, socials i culturals dels països catalans ens comprometem a la construcció d'aquesta república, no només de Catalunya, sinó també amb un horitzó països catalans. I com deia abans l'Aniol, doncs, amb la qüestió del referèndum de l'1 d'octubre, sense passar-ne pàgina, però també recordant el 3 d'octubre, i a partir d'aquí construir una legalitat alternativa que ens permeti arribar molt més enfortits. I per últim, deixeu-me dir també que creiem que en aquesta construcció de la unitat popular i de les bases per arribar forts al referèndum del 2025, el municipalisme, i en aquest cas d'aquí som uns quants representants del municipalisme, ha de ser una institució que ens permeti també posar-la al servei de la causa republicana per convertir-lo en un municipalisme d'alliberament. I ja per últim, doncs l'Aniol també ho ha dit, però hem de construir unes propostes econòmiques doncs, de mínims que ens serveixin per obrir tots els fronts de les lluites laborals, de l'habitatge, l'internacionalisme, el feminisme, que al final doncs, ens serveixin també per enfortir el front ampli cap a la independència, per engruixir aquesta base de ciutadans i ciutadanes que volen la República Catalana i per, doncs, al final, conjuntament amb aquesta legislació constituent i desobedient institucionalment, doncs, aconseguir que el 2025 els resultats del referèndum sí que es puguin implementar, com no va passar el 2017. Perdoneu, perquè no volia intervenir, però creia que era important poder-ho complementar. Doncs gràcies, Guillem. Sallent sempre és un referent. Molt bé, doncs no tenim més paraules demanades. Sembla que t'has explicat tan bé, Aniol, que ningú té cap dubte. Aleshores, bé, com que ets el ponent convidat d'avui, mira, ara hi ha el Marc, vinga, va. Anava a donar el minut d'or perquè acabessis, però sembla que s'anime el Marc i et vol fer una pregunta. Vinga, endavant, Marc. Sí, hola, bona, és una pregunta... faré dues preguntes que estan relacionades, o sigui que la resposta com millor sembli, i gràcies per participar i també gràcies a l'ANC per organitzar tot això, La pregunta és la següent, o les dues preguntes són les següents. Des del punt de vista de la CUP, fins a on estaríeu disposats a la candidatura de la CUP en general? M'adreço a tu perquè ets el representant avui, però entenc que la resposta és en nom de tota la candidatura i no personal teva. Fins a on estaríeu disposats a renunciar a les vostres propostes socials o de model de país, econòmic, etcètera, en pro de la independència, si no poguéssiu aconseguir el pacte sencer, entenem. Ja entenc que si des de la CUP es pogués aconseguir tot sencer tal com està plantejat, doncs això seria la prioritat número 1. Però si la situació del Parlament no ho permetés, a què estaríeu disposats la CUP a renunciar en pro de la independència i a on no? Per exemple, és a dir, estaríeu disposats a renunciar a la farmacèutica pública si així s'aconseguís la independència? Si no. Estaríeu disposats a renunciar a que la sanitat fos 100% pública si s'aconseguís l'independència? Si no, és aquest tipus de pregunta. I relacionada amb això, com veieu les possibles formació de govern i aliances un cop se sàpiguen els resultats i atenent una mica les expectatives que tingueu com a candidatura? Bé, gràcies, Marc. M'heu deixat la pregunta més complicada pel final. En primer lloc, nosaltres entenem que l'alliberament nacional, com deia el Guillem, dels països catalans, que és el nostre objectiu final del nostre procés de lluita emancipatòria, és indestriable d'un alliberament de caràcter social, on també, evidentment, doncs hi entra un alliberament contra el patriarcat. Nosaltres entenem que és una lluita indestriable i que no s'entén
les unes sense les altres perquè formen d'un pack pràcticament inseparable. I la prova de que l'alliberament nacional va totalment lligada a aquest alliberament social i a les lluites socials és que el Parlament de Catalunya, en el marc també d'aquest procés independentista, ha anat fent moltes millores i promovent lleis que precisament anaven en la línia que la CUP defensava i que precisament han xocat contra la legalitat també de l'estat espanyol. No només, per tant, el procés independentista d'autodeterminació del poble català ha xocat i ha fet que els tribunals espanyols empresonessin els líders d'aquest moviment, sinó que també, doncs, com dèiem, han sigut moltes les lleis que han acabat sent suspeses pel Tribunal Constitucional. Per tant, nosaltres estem relativament còmodes en la dinàmica que en alguns casos hem intentat fer arrossegar els partits independentistes, més enllà del model neoliberal que plantegen de fet els dos grups, però en tot cas que el procés independentista ha anat també acompanyat d'altres lluites socials que en aquest cas ja han estat d'acord els dos principals partits independentistes que en algunes situacions han demostrat ser més d'esquerres que fins i tot altres partits d'esquerra de l'àmbit espanyol, ajuden a explicar això que estic dient, em sembla. Per altra banda, sobre les preguntes que em plantejava, si estaríem disposades a renunciar a les propostes actuals que tenim, em sembla que la CUP, quan li ha tocat estar al costat d'un procés que anava de forma decidida a culminar amb la independència, hi ha estat, estan al costat del govern promovent l'1 d'octubre, amb independència de si hi havia la sanitat pública al 100% o amb independència de si hi havia una farmacèutica pública. Per tant, és evident i la història, en aquest cas més recent, ens avala a l'hora de ser una força política que garantirà que el procés independentista avanci amb la major de les contundències possibles. És per això, com deia abans, que la legislatura més esplendorosa d'aquest procés va ser quan la CUP tenia més diputades i diputats al Parlament de Catalunya, quan tenia més força. Entenem, doncs, que som aquesta garantia necessària que aquest nou embat que nosaltres promovem culmini amb la República i no s'instauri en aquest autonomisme en el que portem encallades i encallats durant aquests darrers 3 anys. Un govern dels dos principals partits independentistes que poc o res han fet per culminar aquest procés engegat. Molt bé, doncs de moment no tenim cap més pregunta. Si et sembla bé, Aniol, si vols acabar d'intervenir, demanar el vot, pots fer el que vulguis. Tens aquesta plataforma a la teva disposició i després el Salvador despedirà la teva intervenció d'avui. Endavant, Aniol. No tenia un últim... No ten, com tantes altres coses no les portava preparades, però en tot cas, repetir amb la idea que la CUP és la força política en la qual s'ha demostrat que quan el moviment independentista anava en sèrio era necessària, que hem garantit i vam forçar el referèndum d'autodeterminació de l'octubre, que no s'entendria sense la nostra presència a les institucions i que precisament el moviment independentista, quan ha fet marxes enrere, quan s'ha encallat i quan s'ha trobat en un atzucac i en una desorientació total com en la que es troba en l'actualitat, és en el moment en el qual la CUP ha perdut força a la institució principal del país, que és el Parlament de Catalunya. És per això que necessitem, pel que fa a la independència
i la República de Catalunya, que té com a horitzó i que tenim com a horitzó la independència plena de la nació, que són els Països Catalans, serà fonamental que la CUP hi tingui una presència al màxim d'enfortida possible, també per frenar l'entrada del feixisme al Parlament, que no ho hem dit i que tal i com la CUP sí que ha vingut dient, el seguirem combatent des de tots els àmbits, des de tots els fronts. D'acord, doncs, moltes gràcies. Moltes gràcies, Aniol. Gràcies al Josep, al Montserrat, al Jaume, al Marc, Guillem, ja em permetreu, ben retrobat. Si no hi ha res més, acabaríem avui aquí. Hem acabat una mica més aviat, força més aviat, que no pas el que teníem previst, però si l'Aniol doncs, ja està satisfet amb la seva intervenció i vosaltres doncs, també, ho deixaríem aquí. Recordar que demà divendres, dia 5 de febrer, toca el torn a representants d'Esquerra Republicana de Catalunya. En principi, els noms que ens han facilitat són els de Ferran Estruc, Adriana Delgado i Mireia Cortés. Així doncs, us emplacem per demà a 8:15 del vespre, amb un format que serà calcat el d'avui, i res més. Moltes gràcies i bona nit. Bona nit i gràcies.